L'aeroport del Prat, amb instal·lacions entre aquest municipi, Viladecans i Sant Boi, acaba d'inaugurar les noves botigues lliures d'impostos. L'acte ha comptat amb la presència de la ministra de Foment, Anna Pastor, a més dels presidents d'AENA i de l'empresa gestora dels establiments Barcelona Duty Free i la directora de l'aeroport. Esta nueva tienda, como han visto y como podrán comprobar, es una gran área comercial y es un área comercial fundamental para el futuro del aeropuerto del Prat. Es fundamental porque gracias a su modernización, gracias a sus mejores servicios a los ciudadanos, a los usuarios, gracias a sus áreas de ocio, de relax y sobre todo gracias a sus áreas de compras, van a hacer más atractivo este aeropuerto. Pero algo muy importante, van a mejorar los ingresos de AENA, del gestor aeroportuario. Avui és una nova inversió dintre de l'aeroport. L'Ajuntament té una relació molt estreta amb AENA i la gestió de l'aeroport per tal de veure com podem vehicular noves oportunitats de llocs de treball dintre del municipi i dintre de l'aeroport que puguin ocupar persones de Viladecans. En aquest sentit es crea aquest nou espai, són més llocs de treball, però sobretot el que és important és que aquest aeroport sigui un aeroport que continuï tenint molta força, que continuï sent un aeroport potent, perquè això significa més ocupació, no només dintre l'aeroport, sinó també més oportunitats a l'entorn de l'aeroport i, per tant, a Viladecans. El Barcelona Duty Free compta amb un espai de 7.500 metres quadrats i en el darrer any ha incorporat a la seva plantilla 134 persones.